d'anar a totes, i estàs cansat, és igual, continua i continua, perquè si realment és el que vols fer, la dansa és això, és suar, és esforçar-te, és treballar cada dia i és no rendir-te mai. Et foten una bronca? Doncs tu continues. Que tens ganes de plorar? No els hi demostris lo dèbil que ets i demostra el que realment sí que pots fer i que... endavant, saps? Doncs és dir, bueno, va, doncs continuar i anar fent fins que jo crec que l'esforç arriba a un punt que t'és recompensat tard o d'hora. Doncs aleshores penses, bueno, doncs continuo fins que se'm recompensi com jo crec que em mereixo. I per mi deixar-ho és una derrota i bueno, per mi perquè darrere de tot això hi ha un esforç dels pares econòmicament que t'estan pagant això, que t'estan ajudant, i llavors per mi deixar-ho seria un... he fallat als meus pares, m'he fallat a mi perquè si no he fet el que jo volia, i sí que sí m'ha passat pel cap moltes i moltes vegades, però és... no, és que no puc perquè és el que jo vull fer i és el que realment a mi m'agrada i el que a mi m'omple. Si no fes això, què faig?